93 anys i passa els dies de contrahivern a l'unitat de pal·liatius de l'Hospital Joan Marc. La seva rutina diària es veu sacsejada els dies que arriben a Teresa, la musicoterapeuta de l'hospital que, a cop de nota, el reconnecta de nou en les seves arrels. Se m'obliga a entrar aquí de dins. Se m'obliga per dir, no les escolta, no les remetes a vegades. Has tancat els ulls i sentim-la aquí de dins. Això, per jo, és el meu concepte de música. La seva dona, Maria Aguiló, porta més de mitja vida recol·lectant records en Francisco i la família que plegats han construït. Ara, és a través de la música quan l'ànima germina. La primera vegada que va venir estava a l'atariar per complet. I quan se'n va anar estava com està ara, el canvi que havia fet. Ha estat un home que li ha agradat la música, la pintura, i ha estat un bon pare, un bon companyer, un bon home. No mos han deixat mai, sempre hem estat junts. I ara més que mai. El vincle amb la musicoterapeuta es reforça a través d'aquesta entrega en què les dues parts en surten beneficiades. El moment difícil que estan vivint, que te deixin entrar a fer el que tu intentes fer per ajudar-los i que te diguin que sí, que a més, després te donin les gràcies, per jo és un regal de cada setmana, no? Per un malalt, és una cosa fora de sèrie. En aquests moments, bueno, en aquests moments, ara durarà una sèrie d'hores i dies que el meu pensament se recordarà d'això. Unes sessions setmanals que abans que s'esveixin en el temps tornen a picar la porta.